Hi ha moments a la vida que la salut ho pot canviar tot. És en aquests moments que necessitam, més que mai, la humanitat que cura. A Creu Roja Hospitals, les persones són el centre de la nostra assistència sanitària. Perquè cada pacient mereix comprensió, empatia i una atenció activa. Som un centre sanitari sense ànim de lucre, integrat a la xarxa hospitalària pública de les Illes Balears, que realitzam activitat sanitària i assistencial des de 1903. I que, un segle després, seguim, per humanitat, compromesos amb la salut i l'atenció integral de les persones. Les nostres instal·lacions estan dissenyades per oferir espais segurs i càlids que milloren el benestar de les persones. Disposam d'equipament tecnològic de darrera generació per transformar l'atenció sanitària. Innovació, eficiència i sostenibilitat al servei dels nostres pacients. Oferim més de 25 especialitats mèdiques i unitats especialitzades. Som més de 330 professionals sanitaris al servei de les persones. Escoltam per fer el millor diagnòstic. Acompanyam per oferir la millor prevenció. I cuidam per garantir el millor tractament, perquè cada pacient és únic. Proximitat. Compromís. Empatia, experiència, vocació, dedicació i humanitat. Creu Roja Hospitals. Atenció sanitària amb humanitat. De persones a persones.